La Guàrdia Urbana de Barcelona comença una nova etapa al servei de la ciutadania amb voluntat de treballar des de la proximitat. Així ho ha explicat l'alcaldessa Ada Colau, que ha presidit l'acte de benvinguda als 93 agents que avui s'incorporen al cos de seguretat barceloní. Tots els canvis comporten reptes, nous desafiaments, i estic convençuda que aquest canvi que volem impulsar és sobretot una oportunitat col·lectiva. En l'acte, que s'ha celebrat al Saló de 100, l'alcaldessa, acompanyada del comissionat de seguretat Amadeu Requesens i el cap de la Guàrdia Urbana, Evelio Vázquez, ha lliurat la placa de servei als nous agents. Colau ha reafirmat el compromís del consistori de situar-se al costat de la ciutadania. Hem de ser al costat dels veïns i les veïnes, dels comerciants, de les associacions i de les entitats, perquè només així, des de la proximitat, es pren el pols real a Barcelona i ens guanyarem la confiança de la ciutadania. Del total dels 93 agents que avui s'incorporen al cos, el 80% són homes, 74 agents, i el 20% són dones, 19. Tots ells es van graduar el passat mes de juny a l'Escola de Policia de Catalunya amb una nota mitjana de 7,5. Ara començaran la fase de pràctiques durant un any a les diferents comissaries de la ciutat.